A Sergi. Jorge. A 46. 44. Vilanova i la Geltrú. Vilanova i la Geltrú, València. Comediant, pallasso. Director, profe, pallasso. Per mi el teatre és un edifici on la gent s'hi troba, gent adulta, apaga la llum i es disposa que li expliquin històries que sap que són mentida, però amb la convicció que és veritat el que estan veient. Hòstia, gent curiosa. Un lloc on gent seu i l'altre fa coses davant i explica històries, comportaments i 30-40 Livingston. No, no. El vinc bastant bé, jo, eh? Jo, sí. El vinc bastant bé, vull dir, sí. El vinc bé, sobretot el teatre de creació, vull dir, el teatre que et permet escriure i no només actuar, sinó inventar-te històries i fer posta en escena i escriure, està molt bé, és molt xulo. Sí, bé... No és per riure, no, el teatre? Teatre, quin teatre? No sé què estic fent jo, realment no sé què estic fent. Vaig fent coses, però després m'he adonat, és teatre això. Sí, sí, és una cosa curiosa, el teatre, perquè si el vius massa, la cagues, i si el vius massa poc, també. Sí. Que... Bueno, que, hòstia, que és un començament d'algo que pot ser una mica més gros que una setmana, collons! Vull dir que, no, que està bé, que és un començament, que és un lloc on hi ha col·lectius bastant actius, que tenen a veure amb la cultura, amb el teatre, amb les coses, això està bé cultivar-ho, i el teatre està bé per les comunitats, per les tribus i comunitats així, indígenes, està molt bé tenir un teatre, és un lloc on compartir. És el principi d'algú, espero que sigui més llarg. Com enrotllo? Jo crec que algú passarà aquí, a la Llagosta. Algú passarà, no? Sí. A la Sabana, vols dir. S'està coent i passaran grans coses. Bueno, ja han passat algunes coses, eh? Però ara més, ah, va. Això, digue'm dues tu, una per tu i una per mi. Perquè és per ordre, ara t'ho dic. Ah, sí, clar, ell és molt així. Quan li dic que les coses té un ordre, ell té un ordre. Llavors, jo l'última obra que he vist... Tu te'n recordes l'última obra que he vist jo? Jo la que tu has vist... Edda Gabler. Ah, sí, com ho dius? Edda Gabler. Edda Gabler. I jo... Incendis. Incendis. El Terra Romea. Quan va ser això? Edda Gabler es va fer fa dos mesos, un mes i pico, no? Una mica més. El llibre i ho dirigia el David Selves. I jo farà... just abans d'acabar, quatre setmanes, no ho així, tres setmanes, no ho així. Abans d'acabar-se. Abans d'acabar de fer el Romea, jo. El Romea, la temporada. És raro tu que estiguis quatre setmanes sense anar al teatre. Que ara estic fent-lo jo, quan fas és molt difícil anar a veure-ho. No. Acabem?